Takatuka presenta... Hola, sóc la Sílvia de Saltamartí Llibres i us voldria recomanar per aquest estiu Un indi com tu i com jo, un relat molt commovedor que ens parla de la importància de l'amistat. Amb aquest llibre aprendrem moltes coses sobre els indis sioux, ja que a en Boaz, el nen protagonista, li encanten. Però també aprendrem com un nen i una nena que no parlen el mateix idioma s'acaben comunicant. A part de la bonica història escrita per l'Erna Sassen, també trobareu unes excel·lents il·lustracions en vermell i negre que us acompanyaran durant tota la història. Espero que gaudiu molt de la lectura. Takatuka, llibres per riure, somiar i pensar.